Per norma general, ens eduquen una perspectiva molt negativa de la sexualitat, és a dir, des de la por a quedar-se embarassades o contagiar-nos d'una ITS. O també una sexualitat molt enfocada en la penetració i els genitals. I a mi m'agradaria trencar amb això. La sexualitat té que veure moltes coses més. Per exemple, la sexualitat té que veure en tot el nostre cos. També té que veure en el plaer, en el vincle amb els altres, en aprendre sobre emocions i també en els drets sexuals que tenim totes les persones. A més, la sexualitat és un concepte únic i personal, és a dir, cada persona té el seu propi concepte. En definitiva, és un viatge de descobriment, d'autoconeixement i d'emocions, d'expressar-te i vincular-te amb la resta de persones i d'estimar-te. Per finalitzar, la sexualitat és una aventura que totes les persones anem a viure i que quan més sapiguem d'ella, més la podem disfrutar.